Tobogan. No, no tenien tobogan ni tenien... Per la vida, venien unes balances, que eren com unes barques, en el mercat, i venien, un pic en l'any venien aquestes balances, igual, era una festa. I n'hi col·locaven dos, un davant i un de cada part, i ens donaven força i pagàvem, havien de pagar perquè no són moltes aquestes barques. No havia provat aquí com és part que era i aquí no havia de... No havia tobogan. El pati és l'escola. Com aquest, és que ara. No, aquell d'allà no, aquell d'allà fora allà on és les casetes, aquelles casetes de ferro, no, allò no era, com eren aquesta plaça de Suquia. Aquesta placeta de Suquia era el pati, no hi havia més. No era tan gran. Si teníem... Cico. ¿Me vas a explicar el chico? Ah, Cico, una... No, no es Bernat. Què és Bernat? Què és Bernat? Què és Cico? Un circo. Mira, cada setmana es que no l'explico. Maria. Era coixín gros, verdad que sí? I anàvem a jugar, i jugàvem al que volem. Com a gimnàstic, com una cosa de gimnàstic. Com és de gimnàstic. Javi, te toca. No teníem... Pilotes per jugar. Sí. Teníem pilotes, no. Teníem una. Una per tots. I era una pilota de tell. Era una pilota molt forta, que si te pegaven en xocat, sortia un oral, un bony així. Era una pilota molt forta. Si te pegaven en els cordons desbordats, no es tenia una pilota. Aquí, a l'escola. No, a l'escola no teníem hort, en teníem aquest papat, teníem hort. Però aquí no teníem. Jo no vaig tenir mai mestre que fos dona. No sé les monges, li havia dit, sort Antònia i sort Margalida. I aquí vaig tenir 3 mestres, tots van ser homes. Don Francisco, Don Mateu i Don Bartolomé. Però la senioritat no tenim vosaltres, si no teniu guapes, no em van dir cap cosa. Van tenir monges, anaven com a monges, vestides de negre, per a pescar i... No, va, que també tenia una de preguntar que sí. I puc fer jo que li he de demanar persones? Lluc. Gaire la meva, Lluc. La meva pregunta era si quan anàveu a escola anaven els nins i les nines junts o separats? No, separats. Escolta, que ara t'ho explicarà. Els nens anaven a una classe. Els nens aquí tenien 3 classes. 1, 2 i 3. Les nines en tenien una de classe. Que era, aquí on hi ha aquesta pisa de Montserradadera aquesta, hi havia una escala exterior, pujava a dalt i hi havia una classe de nines. Una. No sé, no com a Mohamed, que s'ha de veure anar. No. No anaven? No. Què dius? Martín. Les nines sí que tenien un professor.